Són plantes que ara les veiem i diem que una mala herba. Pues gràcies a plantes com esta, Alacant es va fer pròsper i molt ric en el segle XVIII. Perquè esta planta i altres com esta, que es diuen soses, sosa, salat i barrelles, tenen una cosa curiosa. Resulta que este terreny d'aquí té molta sal i moltes plantes i excés de sal no li va bé. Però esta té la cosa curiosa que no li fa ascos a la sal, se la queda, arreplega de més molta aigua i se fa carnosa. Tu la xafes i t'omplis d'aigua, està plena d'aigua. Ai, és veritat, no hi ha que... Gràcies. Ahí està, és que... Pues feu una cosa, per comprovar-lo, veniu un dia que no estiga plovent i torneu a tocar-la i veureu com es continua sent carnosa. I a més, resulta que té sal. I es fa una cosa, es feia abans un clot en terra, un hoyo, se posaven aquestes plantes, se li pegava foc i quan es consumia, quan es carbonitzava, el que quedava era ric en sal, però una sal transformada, no era clorur sòdic, era carbonat sòdic. I el carbonat sòdic, que es deia sosa, resulta que és la base de dos productes importantíssims en la història de la humanitat. El sabó, de llevar-se, i el vidre. Gràcies a cremar esta planta i a exportar la cendra, la ceniza, Alacant va començar a fer-se rica i rica i rica perquè li demanaven moltíssim pedra de sosa, la cendra d'esta planta, per a fer sabó en llocs com Marsella. Vos sona el sabó de Marsella? El sabó de Marsella, el millor sabó de Marsella se fa en la cendra, se feia en la cendra d'esta planta. I el vidre de Venècia, el millor vidre de Venècia, se feia amb cendra d'esta planta. La demanda era tan enorme que el port d'Alacant es va fer cada volta més gran i més ric de vendre açò i vi. És per tant una planta que ara a lo millor la menys tenim, diem això no val res, i ha sigut una de les bases de la riquesa d'Alacant. El temps canvia i quan en un moment donat es necessitava més sosa i no n'havia suficient, es va inventar un sistema químic que va desplaçar a l'ús d'esta planta per a cremar de fer cendra. I ara ja no s'utilitza. Tot i això, una planta molt respectable. Continuem? Sí.